de Riqué, relacionat amb l'editorial Barsino des dels inicis de la seva trajectòria com a estudiós, amb l'humanisme català de l'any 1934 i l'any següent amb els comentaris crítics sobre els clàssics catalans o amb l'edició de l'Escipió e Aníbal d'Antoni Canals. Barsino, l'editorial que portava el nom tant de la romana Barcelona com de l'obra de l'humanista Jeroni Pau. Tots dos, ocupació important d'aquest museu. Però després de la guerra, en aquells temps tan difícils, sort en tingué Duran i Sant Pere del suport de Martí de Riquer en aquell moment de sot sobre. De manera que també podem dir que Martí de Riquer fou una persona clau en un moment difícil per a la persona que tenia claríssim des de feia anys que calia crear com deia ell, un museu d'història de Barcelona. El meu pare era un jove noucentista bastant agocerat, autoformat. Eh, ell només tenia els estudis de comerç abans de la guerra. Anava molt per lliure, eh, anava a alguna classe a l'universitat, anava sobretot als cursos de la Bernat Metge, els seus mestres d'allà foren Carla Riba i Joan Petit, i després, sobretot, era un noi d'Ateneu de, de la Biblioteca de Catalunya i de les tertúlies literàries típiques de l'època. La col·laboració de Martí de Riquet amb l'editorial Barsino, fundada pel darrer, datable als anys 1934 i 1935, porta la marca de l'entusiasme classicista d'un investigador novell que va trobar un punt de convergència entre els valors de les lletres catalanes medievals i l'admirada Antigo, greco-llatina. Avui podem afirmar que la traducció-adaptació de Canals és una singularitat absoluta de les lletres catalanes antigues, com també és una singularitat molt especial la imitació del secretum de Petrarca que metge du a terme l'Ussomni. Martí de Riquet ho va donar a conèixer a la revista Criterion l'any 1933, quan només tenia 19 anys, per què va saber seguir la pista que havia assenyalat Pere Boigues quan va eh, dur a terme l'exhumació de l'apologia de metge? Ens sentim molt orgullosos de la figura de Martí de Riquet i molt orgullosos m del vincle eh, que hi va mantenir des d'un moment eh, tan primerenc en la seva vida acadèmica, en la seva vida filològica, diguem-ho així, i eh, que va, com m'han recordat excel·lentment Lola Badia i Lluís Cabré, travessar els decenis i, i mantenir-se sempre eh, dins de la fecunditat de la, i la generositat i l'esforç persistent i l'ambició intel·lectual sense oblidar mai la, la de l'obra i de la figura de, de Martí de Riquet en la primera contribució de postguerra als nostres clàssics conflueixen alguns d'aquests fils. L'antiga dedicació al provençalisme i a la seva herència catalana, d'una banda, la voluntat de divulgar amb rigor els resultats d'investigació, d'arxiu i literària. La continuïtat és ben clara. El 1936 publicà quatre poesies d'Andreu Febrer a Cruz i Raya, la revista de Juan Bergamín, i el 1951 n'editar tota la lírica el volum A68 dels nostres clàssics. Entenguem-ne el valor històric. Era, en aquell moment, una novetat presentar l'obra compacta d'un poeta català fins llavors més aviat conegut per la traducció el 1429 de la comèdia de Dante. De tal la lírica de febrer, abans del pas al segle XV, fou un exercici de precisió històrica com ho foren la identificació de les fonts trobadoresques i el tracte prudent de les franceses i italianes. L'obra de Martí de Riquet manifesta l'arrel catalana en el caràcter i en la prosa, tant com reflecteix la tradició hispànica i l'europeïtat natural del seu tracte amb les lletres. Trobar durant tantes dècades els clàssics catalans estudiats al costat dels trobadors, l'èpica francesa, la literatura italiana fins a Ariosto, i la castellana fins a Cervantes és senzillament una lliçó memorable. Els nostres clàssics, en efecte, però sempre entre els altres.